Pues principalment és que sense comunicació desapareixeran. La realitat és que els comerços locals, tots els tipus de comerços necessiten comunicar, diferenciar-se i donar a conèixer tot el que fan. Ara tenim ferramentes, tenim formes de treballar i sobretot en els pobles xicotets, en els comerços locals, la unió fa la força. Tenen que saber unir-se i saber diferenciar, segmentar, i és un dels problemes màxims que n'hi ha i que jo me trobo habitualment en el sector comercial. I és que moltes vegades no saben qui és el seu tipus de client i intenten, diguem que, donar a tots els palos, tirar a tots els perfils. I seria bo analitzar ben bé quin tipus de client volen atraure, què tipus de productes, serveis presten i a partir d'ahí diferenciar-se de moltíssimes maneres. En l'estètica, en la forma d'ús, en la forma de vendre, en la forma de tratar i després, evidentment, de la visibilitat que puguen tindre en les redes socials, però en tot tenen que saber diferenciar-se. Bueno, una primera clau és la diferenciació. Si fas lo de tots, és molt difícil diferenciar-te, con lo qual tens que saber identificar molt bé què fas per aquí i diferenciar-te respecte a tots els altres. Després està l'especialització. Evidentment, cada vegada veiem productes molt singulars i serveis molt diferenciadors al resto, con lo qual tenim que saber especialitzar-nos, diferenciar-nos i especialitzar-nos. I després connectar, i aquesta connexió és clau. Bueno, pues realment n'hi ha molts, però en aquests moments una de les essencials és la connexió a nivell d'internet, de presència digital. Ja no parlo de redes socials, d'una web, etc. El tema és que ens troben. Si la gent, quan va a un municipi i busca una tenda, busca un restaurant, busca un italià, busca un servei concret, si busca en internet i no estàs, no pot trobar-te, no te pot comprar, no pot anar al teu establiment. El tema és estar present i saber que te puguen trobar. Jo sempre fico un exemple, jo quan vaig a municipis xicotets i tinc que menjar allí, busque en internet. I potser no vaig al millor, vaig al que trobe. O sigui, busque un producte concret, busque un menjar concret i dels que trobe elegís. Però si tu no estàs present, per molt bé que ho facis i per molt bo que estigui el que fas, si no te trobe, no puc anar. Bueno, partint de la base que pràcticament, si no el 100%, el 99% de la gent utilitza internet, té un mòbil i utilitza o bé té WhatsApp o bé té redes socials, unes o altres. Con lo qual és vital conèixer que ara mateixa en la inversió en presència en Facebook, de presència a Instagram, d'anunciar-te segmentadament al teu municipi, als municipis d'alrededor, o si tens un hotel d'un comerç local i que tu vols arribar a gent de València, doncs fer-ho segmentadament en una inversió mínima. Antes una inversió en televisió o una pàgina en premsa, estem parlant de milers d'euros. La inversió en redes socials estem parlant de, depèn de les campanyes, 50, 70, 60 euros, 100 euros, con lo qual per a un comerç local les possibilitats d'arribar a moltíssima gent s'han incrementat exponencialment, con lo qual no competim en les grans empreses, perquè les grans empreses ara estan democratitzades en el nostre comerç local perquè tenen les mateixes possibilitats d'arribar a la gent igual que un comerç local. Home, més encara quan englobem Viu Montserrat, per exemple, engloba tot, engloba esports, engloba turisme, engloba comerç, engloba tot un teixit empresarial, tot un associacionisme, i al final és l'objectiu d'una marca, d'un municipi, i a vegades un municipi més xicotet, no un gran ciutat, és englobar tot això. Al final és un punt de trobada per a tots, per a que te pugues comprar, per a que pugues disfrutar d'una copa, de sopar, d'una trobada entre crios, de xiquets, o bé disfrutar d'unes festes. Al final, la marca ciutat engloba tota una simbiosi entre persones, comerç, ajuntament, con lo qual pense que és molt important i molt rellevant. La marca de cada comerç jo crec que ara mateixa és indispensable. Sense una marca i un reconeixement d'aquesta marca i una identificació d'aquesta marca, al final aquest comerç morirà. És un problema en el que estem veient. Estem veient comerços que ho fan molt bé, però no estan sabent adaptar-se a aquesta diferenciació, a aquesta especialització, a aquesta identificació de producte. És important saber diferenciar-se de la resta de la competència. Un comerç local té que tenir aquesta singularitat, aquesta especialitat de ser comerç de tota la vida, però saber adaptar-se a aquests temps, a aquesta modernitat, a aquesta digitalització, a aquestes noves tecnologies, a aquesta forma d'adquirir experiencial que ara està en tendència.
Pues lo principal és que el comerç local té aquesta identitat, aquesta singularitat, aquesta trajectòria, aquesta història, aquest relat que ve de lo de antes, de com se feien les coses, d'aquestes coses manuals tradicionals. I això explotat i saber diversificat i especialitzat en el que ara demana el públic, demana el ciutadà, el veí, els joves, és importantíssim, amb la qual cosa els comerços ho estan fent molt bé, el seu ho saben fer molt bé. El que deuen de saltar aquest pas i saber adaptar-se a aquests nous temps d'experiència, de singularitat, d'especialitat, amb la qual cosa els valors d'aquest comerç local són vitals, però ara n'hi ha que saber comunicar-los i transcendir més enllà de lo bé que saben fer un producte per a que sàpiga arribar al públic en general. Per a mi és indispensable que el comerç local tingui un escaparate virtual i m'explico molt senzill, no n'hi ha que fer grans inversions, però n'hi ha que saber aparèixer en aquesta presència digital. Jo crec que és imprescindible que el comerç local faci un anàlisi de lo que vol mostrar, de lo que sap, de la seva especialitat i saber comunicar-la. Jo sempre fico un exemple molt senzill, és que jo quan vaig a un poble xicotet o a un poble que no conec, me'n vaig a internet i busco el que vull trobar, un bar, una tenda de roba o un puesto on venguen sabates. I jo trobo el que n'hi ha, no el millor segurament, però sí el que n'hi ha. Entonces, el que tenim que intentar és treballar per ser visibles, que ens troben. Si no existim, no ens poden trobar, i si no ens poden trobar, no ens poden comprar. Con lo qual, n'hi ha que saber explotar aquesta presència digital. A veure, desavantatges, ara mateix no te sabria qualificar perquè realment crec que tots són avantatges. És estar on estan tots. Per un costat, a part de les redes socials, de Facebook, Instagram, depèn del tipus de públic, n'hi ha que adaptar-se a les necessitats del nostre públic. Si anem dirigits a gent major, a gent jove, adolescents, famílies, tindrem un canal de WhatsApp que és gratis. Estem parlant de plataformes absolutament gratis. Un WhatsApp, tenim el Telegram, tenim una forma de comunicar els nostres menús si tenim un restaurant, o les novetats, o els descomptes a través de diferents plataformes que són gratuïtes. Després estan les apps. N'hi ha ajuntaments que estan impulsant apps per al seu comerç local i també n'hi ha diferents comerços locals que estan creant les seues apps a medida per adaptar-se al seu client. Amb la qual cosa n'hi ha moltes tecnologies que no discrepen del comerç tradicional local, però que el que fan és trencar aquest escaparate i arribar a més gent. Per a molts a vegades és trastocar-los els límits, però en un comerç local no n'hi ha que trencar les tradicions, no n'hi ha que complicar-se la vida, és saber adaptar-se als seus clients. Per un costat està el saber identificar la marca, el saber diferenciar-se, el saber especialitzar-se, que ho hem comentat, però també l'adaptar-se a les noves tecnologies, el saber adaptar-se a la forma de pago dels seus clients, el tindre un canal de WhatsApp per a comunicar novetats als seus clients fiels, per a crear comunitat, per a aplicar descomptes als veïns que solen comprar en el seu negoci, a saber adaptar-se en una ferramenta que és gratis i que puguen fer un Bizum o que puguen pagar de forma fàcil per a que no tingui que dur diners. Ara la gent jove, n'hi ha gent jove que no du ni un euro en la cartera, amb la qual cosa si tu, el teu públic és la gent jove, tindràs que saber adaptar-te en tecnologia a aquest públic. Amb la qual cosa no estem dient que el comerç local no seguís que fent les coses com feia antes, sinó adaptar-se en la forma i l'experiència de cara als nous clients que ara compren d'una altra manera també. Jo penso que la relació entre un municipi, l'Ajuntament i els comerços ha de ser integral i constant. Per un costat, la institució, el que és l'administració, té que ficar facilitats, té que crear iniciatives en educació, en cultura, en esports, en turisme, en tradicions, en tot el que té a veure en generar economia, en atraure gent, en visitants, donar a conèixer aquesta marca, eixe viu Montserrat. I els comerços tenen que facilitar en els seus productes, la seva especialització, la seva tradició, i al final, entre tots, és on se mou l'economia, on la gent compra, on la gent disfruta, la gent pot prendre's una copa o la gent pot vindre un cap de setmana a disfrutar-lo. Con lo qual és indispensable que l'Ajuntament fique ferramentes i fique iniciatives i cree experiències per a que vingui gent i perquè la gent disfrute i al final n'hi hagi una simbiosi entre el comerç i la gent en totes les ferramentes que facilite un ajuntament. Totes aquestes iniciatives i tradicions de tot tipus, com he dit antes, cultura, educació, esports, tot el que tingui a veure en festes, tradicions, per a que la gent vingui, es quedi i disfrute. Lo principal del comerç local és
perdre la por a canviar i evolucionar. I no vol dir en canviar i evolucionar el seu producte o el seu servei, que segurament potser n'hi ha que adaptar algo, però molt poc. Lo seu, si funciona, seguirà funcionant, però el tema és arribar a tot el món, és que aquest comerç, aquesta empresa seguisca subsistint i seguisca creant riquesa. Con lo qual té que trencar aquesta por a digitalitzar-se, a crear marca, a diferenciar-se, a mostrar aquests relatius valors i a no tindre por a competir en les grans empreses. Les grans empreses estan en una altra lliga, no es tenen que preocupar perquè el comerç local a la gent li agrada. El que té que fer és arribar a aquesta gent i no tancar-se només en les portes d'un comerç en un municipi, sinó trencar aquest escaparate, obrir a tot el món que pot accedir a través d'un clic, a través d'una plataforma, a través d'una app o a través d'una red social per a conèixer aquest producte, aquest servici que aquest comerç local crea i ofereix.